voleu apropar-vos al tram dels Àngels, hi haurà dues més. Esquadra 43, amb el Kyle Tilley Martin Brady, amb el seu Peugeot 306 Maxi Kit Car Evo 2, en la seva primera participació al Rally CAC 7 Costa Brava. Aquest equip amb un Peugeot, com dèiem, 306 Maxi Kit Car, amb el seu palmarès és sorprenent, competeixen a banda i banda de l'Atlàntic amb ral·lis als Estats Units, Canadà, Barbados, Anglaterra i Irlanda. Fins a 38 ral·lis en un any. This is their first appearance here in our rally. Welcome you to the 74th edition of Rally KH7 Costa Brava. This team has competed on both sides of the Atlantic with rallies in the USA, Canada, Barbados, England and Ireland. Up to 38 rallies in a single year. també.